Recordo anar amb la meva amiga, la Paquita Campàs, anàvem a escola de les monges, ho teníem ben a prop, al dematí, giràvem cap amunt, passeig avall, i recordo haver passat per la cera del Palau Tolrà, que a terra hi havia moltes flors de glisina, un emparrat que té a l'Espai Tolrà encara, que ara no és tan dens com era en aquell moment, i també hi havia pavos reales. I sempre pensàvem, algun dia trobarem alguna pluma, no? I anàvem trepitjant les floretes, aviam si trobàvem plumes, però floretes vam trepitjar moltes, però pluma cap, no? Llavors jo era feliç a l'escola de les monges i no m'agradava molt, per exemple, l'hora de cosir a la tarda. Al dematí estudiàvem i a la tarda cosíem, no? I l'hermana xica, per mantenir la pau, deia, aviam, qui vol explicar un conte? Jo deia, sempre jo volia parlar, no? Si parlava no cosia. Llavors explicava dues històries, la de Caín i Abel i la història de José. Quan va arribar el moment de la nostra migració, clar, tot el poble es havia fet ressò que el Pepito, que era el meu pare, se n'anava a Amèrica, no? I llavors la monja em va fer pujar amb un banc i va dir, mireu bé aquesta nena, perquè no la torneu a veure mai més. El Josep Boadella, que era company meu, m'explicava, quan em va tornar a veure fa uns anys, que en aquell moment el cor se li va encongir, perquè va dir, què és això, que no la veurem mai més, no? I llavors diu, veus, aquest pronòstic de la monja no es va complir i aquí estàs i ens hem pogut tornar a retrobar, no?